Llavors, acabo amb les recomanacions de jocs de cartes, amb uns clàssics aquí, amb els que també juguem moltíssim amb la petita. Són jocs clàssics readaptats amb un nou art. Els tinc aquí, són el Mistigri i el Misticat, són la mona. O sigui, la mona es pot jugar amb qualsevol baralla de cartes, vale? És el clàssic joc d'anar fent parelles i hi ha una carta que no fa parella. Per què porto aquests dos jocs? Bueno, perquè la meva nena, igual que tu, és molt fan dels gatets. O sigui, li flipen els gatets. I llavors no li ensenyes a l'Exploding, llavors. Aquestes cartes del Misticat són gatets. Tenen forma de gatet. I ben vestits, no? Estan retallades. I aquí quina gràcia tenen? Que aquí entrenem molt... Aquí el gatet lladre, que és l'únic que porta una banda, és la mona, vale? És el que no fa parella. Amb la petita treballem molt les diferències perquè hi ha cartes que són molt similars, perquè van vestits amb patrons que es poden confondre. Val? Per exemple, tens aquestes dos que fan parella i aquestes dos que fan parella. Aquí tenen... clar, això li estic ensenyant a la Dèlia, però l'oient estarà pensant què estàs fent, Víctor, no? Hi ha un patró per la part de darrere del teixit de la roba, porten un barret i porten com un vestit, no? Són com cercles, no? I contrasten. Jo tinc dues parelles que contrasten perquè fan servir una gamma de colors similar, que són uns verdosos. Verds... Sí. Doncs la gràcia, clar, tu pots ser que tinguis aquestes dues cartes i de seguida diguis, fan parella. No, t'has de fixar bé. No, escolta, que són... que tenen els colors diferents, llavors treballem això amb la petita, no? Juguem amb les cartes obertes i fins que arriba un punt que ens amaguem la mona, que és aquest gatet que està clarament, o sigui, la característica que té és que té un vestit clarament reconeixible, no? De lladres, per als amants dels gats. Amants dels gatets, que em consta que n'hi ha molts, doncs això també, no? Som una gran comunitat. I el Mistigiri, que és aquest que també porto, que és un joc de parelles, és una altra mona. Aquí sí que el format són unes cartes grans, que això també s'agraeix perquè mirem molt les il·lustracions. Els detalls que tenen, no? Aquí són cartes com molt detallades. Un art que recorda molt el Dixit, que tu el comentaves abans, no? Tenen com dibuixos així com una mica onírics, no? Tenen com un fons negre i són animals fent cosetes. I llavors aquí la gràcia és que les cartes són com un puzzle. Llavors ho veus com un trencaclosques, perdó, veus que de seguida també et pots entretenir a veure si tens les parelles i ajuntar-les. Res. Aquí també la gràcia és que la mona és un gatet que no té parella, no? Llavors aquí també ens muntem mil històries amb aquest gatet de per què està enganxat en una branca i no està jugant amb els altres animalons, no? Mira, Víctor, m'ha fet pensar que això de que tingui el fons negre realment és un punt a favor per als nens i nenes també que tenen alguna discapacitat visual, no? Sempre intentem posar un fons negre quan fem qualsevol activitat a la classe per destacar els colors de cada paraula, de cada lletra, si és que estem treballant això, o cada dibuix. Per als nens i nenes amb alguna certa dificultat visual seria molt, molt, molt productiu per ells. Veus? Això jo no en tenia ni idea i jo estic segur que hi ha moltes coses que se m'escapen, no? Vull dir que aquest ja estarà fet també per això, haurà tingut això en compte. Tant aquest com el Misticat, el Mistigri o el Misticat són de l'editorial Gecko, tenen un format molt portàtil, similar als jocs de butxaca que us comentava abans, i res, aquí jo volia destacar l'art, sobretot, que em semblava molt, molt, molt interessant.